Què he de fer? Una Moritz original ben fresqueta sempre s'agraeix. Epidor. Ostres, és com si em preguntes pizza o hamburguesa. Malta sempre. La cervesa perfecta té tots els motius de la malta, llevat, un punt licorós. Qualsevol cervesa pot ser perfecta, sempre i quan te la beguis en el moment oportú. Que es noti un defecte de la fabricació. Que quan comences a beure una ja no pots parar. Jo diria que entre els 7 i 8 anys li vaig agafar una miqueta un glopet de cervesa amb mon pare. Segurament abans del que hauríem. Jo des de petit sempre m'ha agradat els ous fregits amb patates fregides, són clàssics. Un risotto de 4 formatges. No, ara m'heu pillat. Amb una bona Epidor. Mira que he triat un plat complicat, per maridar. Depèn dels formatges, però podria quedar bé una Moritz. El vermut en una terrassa abans de dinar. Home, una bona cervesa rodejat de bons amics seria l'ideal. Produir receptes noves i fer begudes que tots vosaltres podeu disfrutar. Fabricar alguna cosa amb les meves mans i poder veure el resultat final. Doncs, primer de tot, com fem cervesa de temporada, es mira l'època de l'any en la que caurà aquesta cervesa. Llavors, segons sigui estiu o hivern, busquem una cosa més fresca, més consistent o més alcohòlica. Després fem una recerca, una investigació sobre com es realitza i quin factor innovador. Amb algun ingredient o algun procés diferent del que utilitzem habitualment. Veiem idees que ens agradin, que tinguem al nostre cap i a partir d'aquí. A partir d'aquí doncs, comencem a pensar i realitzem la recepta. Ho puc dir? Sí? Doncs la pròxima Moritz Beer Lab serà... Hasta luego.